La penúltima, un programa que no té un pèl de tonto. Si no, mireu el tècnic. I ara arriba el moment de fer F5 els clàssics amb en Marc el Marxa, una persona que encara no ha entès que per poder fer vaga primer s'ha de tenir feina. Hola Marc, què ens portes avui? Hola Albert, hola a tots! Hola! Doncs sí, avui he intentat fer serveis mínims però no he sabut com fer-ho. No he trobat la manera de treballar menys del que treballo normalment. Per això, perquè es noti una mica més la meva falta de talent, he decidit fer una cançó. He adaptat una cançó infantil que parla dels colors. Perquè com que el presidente guapo y alto que nos dimos entre todos ha convocat eleccions anticipades, he decidit elaborar una peça musical que ens ajudi a diferenciar els diferents partits polítics de l'àmbit espanyol i ens doni un cop de mà a l'hora de decidir. Pinta bé, oi? Que bé. Home, et costa diferenciar els colors com per diferenciar partits polítics. No, sembla que no us agrada, eh? No. Molta sort, molta sort. Sí, però ara és important perquè a vegades es confonen, uns Sí. amb els altres. Però que l'heu escoltat. Ha llegit 2 paràgrafs. Vull dir que jo no l'he sentit, jo no he entès res parlant al Marc. No m'heu entès, deixa-ho. Heu escoltat, ha llegit, No sé ha improvisat i no s'ha entès res. Vinga, Bueno, Marc. he preparat una musiqueta per acompanyar-me de fons i que no es noti tant que no sé cantar. Nosaltres t'acompanyem o no t'acompanyem, Marc? Em vols acompanyar, Albert? Sí, sisplau. Sí? Vale, va. Em fa molta Perfecte. il·lusió. Vols que el Toni et toqui la guitarra? Bueno, porto una air guitar, sempre la tinc aquí, espera. Jo faig cants guturals. Perfecte, quedarà genial. Veu que ja que estic afinat. Bueno, vinga, ens hem de coordinar amb Marc Andreu, va, Sí? Si Vinga. dius el títol de d'allò com sempre fas i després tirem. Vale, merda. Els colors. Election Day. Merda. No sabia el títol de la cançó. Ja no serveix, he de tornar a començar. Vale! Merda, joder. Va, sí, ara sí, va. Un moment, doncs. Però feu un És que 3, és que clar, ha 2, sigut- 1... Entra molt a saco, no? Coordinació. 3, 2... Roig, és el color del PSOE. Roig, és el que voto jo. Perquè m'agrada el roig dels socialistes i el meu amic que és un membre del GAL. Tienes mi voto! Aquí tenim el primer partit polític, que seria el PSOE. No sé què us sembla. No hauria de ser blanc, no? Com el color de la cal. Ja n'hi haurà, no? No n'hi ha, els he tret al Oh, final. vaja. Bueno, va, doncs anem pel segon partit polític. Ara costa molt això, va, vinga. Vinga, va, no. Comença tu a cantar i jo estic llenço la preparat. música. Vale, perfecte, va, ja et faré així. Un locurón. Això es porta molt. Blau. Bravo! Li està donant un ictus al Marc Andreu, sisplau. Per Déu, pobres espectadors. Va, jo estic superatent, va. Blau. És el partit que voto. Blau. Sobres per tot arreu. Perquè no m'agrada el blau de les onades i el meu amic és el Prestige. M'encanta. El guió ho teniu diferent, ja ho sé, però perquè ho he canviat a última hora, perquè era una merda, encara més merda que això. Em sorprèn perquè tothom m'ha superestranyat, Oh, ja han Què canviat el guió. ha passat aquí? No està dient el que posa aquí. Jo perquè acabis de cantar, vull dir, estic per votar el PP o el PSOE, o si estàs afavorint el bipartidisme, és el teu pla, oi, és això, vols estabilitat. Però a quin any estem vivint? Gal? Prestige? Quan no ha passat res des de llavors, no hi ha hagut corrupció. La tens escrita de fa 20 anys, Bueno, aquí parlava una mica de corrupció, però espereu perquè ara el que veure encara és pitjor de rimar. Aquí encara costarà més. Podrem? Taronja és el partit que voto. Taronja de Telecinco vinc. Perquè m'agrada llegir-me La Vanguardia i escoltar discurs de la Malú.
Ei, actualitat aquí, eh? De cop i volta. Vinc amb Malú és una rima molt assonant. Però a veure, la mètrica encaixa. Mira. Crec que ho està rimant amb Gal. Encara és molt loco, és una cançó molt loca. És que per què em doneu el poder de fer una cançó a mi? És que... Marc, el mateix, Marc. Marc, esperava que rimessis Malú amb Milú. Era l'única opció que trobava. Me gusta Tintini. Ai, vinga, va, un altre. Aquest també és una... Bueno, és que tot és una merda, va. Vinga. No. Lila, lila, lila és el partit que voto. Lila, lila, lila és l'amiga del Frai. Perquè m'agrada mirar Futurama i el meu amic és Íñigo Errejón. Però si ja no està, o sigui, ja no hi és. Íñigo Errejón, no t'ho has mirat això, cabron. Bueno, i res a comentar de Lila i Futurama i... Això era l'únic coherent que hi ha en tota la puta cançó. És l'únic coherent que hi ha en tota la puta cançó. Però no té cap mena de relació. Aquest vers està molt unit amb Podemos perquè no té res, o sigui, no s'entén res, igual que Podemos, no? O sigui, és aquesta la relació. Val, quin patillasso, Marc. Si no s'encaixa gaire. Bueno, va, anem amb l'últim partit que he posat aquí. Vinga, Verd, verd, verd és el partit que voto. Verd, verd, verd és el color de Vox. Perquè m'agrada la unitat d'Espanya i el meu amic no és cap marroquí. És que... Sense paraules, Marc. La nana que li canta a Bascal als seus fills abans d'anar a dormir. En català, a més. Bueno, pot ser la primera vegada que molts votants votin els verds. Això també per confondre, Ja veig en Saura a casa seva, no era eso, no iba de eso, no iba de eso. El Pantone me ha engañado. Escolta, Imma. Bé, i suposo que deus tenir una moralina de les teves, no? Home, i tant. I avui l'he fet amb teatrillo. Per mi mateix. Moralina! Moralina! Ina! Aquí ve. Sempre tu sol. Home, el teatrillo és regular, ja Bueno. t'ho dic. El día 28 de abril, feminismo para todos. Está bien. Feminismo para algunos. Entiendo. El día 28 de abril, machismo para unos, banderitas preconstitucionales para otros. Arriba Espanya! Molt bé, Marc! Fatal, no l'enganyo. Espanya!